Uflare Carmelita, que vivía de ser de España, tenía mucha fe y piedad, y muy agradable sol. Mi agradava molt llegir, sempre quan trobava un bon llibre, i anava a vegades a escollir el saló de sensible. Una vespre bevent moscatell, americano, va aparèixer de cop con una flor en la mano. Llevat raboseta del mig, que jo soc un home de Déu, i no és el meu desig caure en pecat, això es creu. Allí mateix la va trobar i així de seu nou de rosari. La va agarrar per el coll, li va amarrar una pedra, la va tirar dins del món, se'n va posar el Os demano perdón de no haberme equivocado.